Estan veient el molde de fundició de campanes que estava en el pati de l'antic hospital de Sant Marc en Gandia, on es va fondre la campana major de la seu col·legiata en l'any 1586, en el segle XVI. Hola, molt bona vesprada. El saludem quan arriba el Temps de Magazine a Telesafor i avui ho fem des d'ací, des del Museu Arqueològic de Gandia, el MAGA. En la seva sala d'entrada podem veure aquest molde de fundició de la campana major de la Seu. Per què estem així? Perquè avui hem quedat així amb els nostres convidats del Temps de Magazine a Telesafor per a parlar d'un estudi, d'un primer estudi a nivell mundial que implica a professionals que treballen en l'Hospital de Gandia, un estudi que planteja la detecció de descompensació en malalties mentals amb un senzill anàlisi de sang. Important aquesta qüestió. Volem conèixer tots els detalls i ens ho van a contar el doctor José Olcina, psiquiatra de la Unitat de Conductes Addictives, i el doctor Julián Díaz, que és el cap del servei de laboratori. Parlem d'aquesta qüestió avui, així, en el magazín. Ja us ho comentàvem, estem així en el MAGA, el Museu Arqueològic de Gandia, per a parlar d'aquest important estudi, que és el primer estudi d'aquesta línia de treball que es realitza a nivell mundial i sorgeix amb participació dels professionals de l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. I amb nosaltres, els dos protagonistes d'aquest estudi que es du a parlar de l'Hospital de Gandia, el doctor José Olcina, psiquiatra de la Unitat de Conductes Addictives. Doctor Olcina, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Completa l'entrevista el doctor Julián Díaz, que és cap del servei de laboratori de l'hospital. Doctor Díaz, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, estamos hablando de este importante estudio. El titular sería: un estudio plantea la detección de descompensación en enfermedades mentales con un sencillo análisis sanguíneo. Però per a... ara anirem a entrar al detall d'aquest important estudi, però, doctor Olcina, quines serien, en quin objectiu o objectius naix aquest estudi? Bé, l'objectiu inicial és que es desconeix la causa de la malaltia mental greu i per tant entenem aquella patologia crònica que evoluciona per brots, que no té una causa explícitament definida en un problema extern que desencadena com un dol, com una separació, que desencadena una problemàtica de patiment emocional, sinó que no hi ha causa que puguem entendre com a detonadora d'una descompensació, d'una crisi, d'un brot, que és la característica principal de la cronicitat d'aquesta patologia. No? Entonces, en la búsqueda d'aquestes etiologies s'ha investigat molt sobre genètica, s'ha investigat molt sobre causes infeccioses, s'ha investigat molt sobre neurobiologia, sobre neurotransmissors. Tot això m'ha donat pas a que, anem a dir així, en els últims 10 anys s'han publicat alguns articles que estan postulant que la inflamació poguera ser la causa d'una part d'aquestes patologies cròniques. La inflamació cerebral podria ser una causa per a descompensacions d'aquests pacients crònics que broten. No? Entonces, aquesta inflamació pot tindre a bote pronto tres causes. Una causa infecciosa, que són virus, bactèries, tot el que seria agents infecciosos. Una causa autoimmune, que és la pròpia immunitat que es torna contra el mateix. I altres tipus al·lèrgic, tipus desconegut, que podrien provocar inflamació. Val. Com que no tenim clar què era el que passava, doncs, l'estudi va anar un poc en col·laboració amb el laboratori a buscar una bateria d'analítiques, coses que pogueren tindre etiologia infecciosa, etiologia autoimmune, etiologia al·lèrgica, buscar un poquitiu tota l'analítica que allí en el laboratori se fa habitualment, d'això ens podrà parlar millor el doctor Díaz, i veure què mos eixia significatiu en aquests malalts crònics. La búsqueda d'aquesta analítica significativa la van fer comparant malalts mentals en pacients sans en quant a malaltia mental, en quant a malaltia autoimmune, en quant a malaltia inflamatòria. És a dir, vam agarrar gent del Centre de Salut de Corea del Raval, en col·laboració dels metges d'allí, que anaven a fer-se un control de salut, i que excluïem tot allò que hem comentat, no? D'inflamacions i de malalties mentals. I vam agarrar pacients de salut mental, pacients de malaltia diagnosticada de crònica, els quals, pues, evidentment,
tenien eixa patologia i eren els que buscaven comparar en els sants, no? Per veure quina diferència hi havia entre una analítica i una altra analítica. Aquesta va ser la finalitat, però si trobàvem alguna cosa, sí. I van trobar. Casualment van trobar. Sí, es va veure una relació causa-efecte i això és important, ara en parlarem, és important de cara a la prevenció d'aquestes diagnosis. Estem parlant de malaltia mental, per tant, ahí la qüestió de l'aspecte, los aspectos éticos son básicos, fundamentales. Son muy importantes y por eso en todo momento contamos con el comité ético del hospital y a todos los pacientes y tanto a los individuos sanos les presentamos un modelo de consentimiento informado de tal manera que fuera aprobado por la comisión de ensayos clínicos tanto de la Consejería de Sanidad como de nuestro hospital de referencia, de tal modo que en ningún momento se violara la intimidad del paciente y se conocieran esos datos. También toda la base de datos en la que se ha trabajado va el nombre encriptado y nadie sabe, nada más que el investigador principal, cuál ha sido el paciente en concreto. Y esto. Estamos hablando de un trabajo que implica a profesionales del Departamento de Salud del Hospital de Gandía, Francesc de Borja, también del Hospital La Fe y Padre Jofré de Valencia. Supongo que un equipo multidisciplinar, ¿cómo surge, cómo se organiza este trabajo? Porque estamos hablando de eso, estamos hablando de un equipo multidisciplinar. Que és precís per a aquest tipus d'investigació. Anem a veure. En principi, nosaltres som un nou equip d'investigació, és a dir, no som un grup consolidat d'investigació, això és també la novetat d'aquesta història. Generalment hi ha equips a la universitat, hi ha equips en alguns hospitals grans, que ja tenen una trajectòria, que es donen subvencions, etcètera. No? Nosaltres no tenim res d'això, i aleshores vam pensar que la idea era bona i vam buscar un especialista en medicina basada en la evidència, que és el doctor Eduardo López Briz, de la FE, i un especialista que va estar en Gandia, en el qual tenim amistat, que és Fernando Gómez, que és especialista en medicina preventiva, però que té una formació molt bona en tractament estadístic de dades, de bases de dades i en disseny d'estudis. Estos dos són d'altres hospitals, perquè Fernando es va traslladar de Gandia a València i ara està en el Padre Jofré. Entonces, el equip de medicina d'investigació el formaven Nieves Horta, que és la microbiòloga del laboratori, que és la cap de secció de microbiologia, perquè buscàvem infeccions, entre altres coses, que no han eixit de moment. També estava Julián com a dissenyador de tot el que seria la bateria d'analítiques que van fer, i jo perquè representant un poc del que seria la idea original del plantejament de buscar una causa d'esta branca de patologia psiquiàtrica greu. No? Hasta la fecha, per dir-ho d'una forma clara, se identificava, i tots ho tenim clar, que hi ha una etiologia molt definida de patologia greu, que és la induïda per drogues. És a dir, quan es desencadena un primer episodi psicòtic, el primer que es fa és descartar analítiques d'orina i de més, si el pacient és consumidor de cànnabis, si és consumidor de cocaïna, si té algun consum de substàncies, i buscar la causa-efecte d'eixa patologia induïda per drogues. Eixa branca ja està definida de fa temps, però les altres branques no. I arrel del que nosaltres hem tret d'aquest estudi, definim una altra branca, un percentatge de gent, no sabem encara quin percentatge, que podria tindre una causa, una etiologia inflamatòria, i ahí és on tenim ara que arrencar el nou sistema d'investigació de l'equip que hem configurat per a buscar si la inflamació està produïda, un punt en el qual sapiam que aquesta inflamació ens detecta que s'està descompensant el pacient, ahí tenim encara que definir quin número és el punt de tall per a dir este pacient està estable i a partir de quin número està inestable o té risc de descompensar-se. Això estem, ja hem dissenyat el treball, estem en marxa per a fer-ho, ara Julián ho explicarà millor, i una vegada tinguem això, se podria buscar infeccions, se podria buscar autoimmunitat, se podia buscar al·lèrgies, se podia buscar altres coses. No? Arranca una línia d'investigació, baix el nostre criteri, molt interessant. Línia d'investigació, parlant de l'àmbit sanitari,
el laboratorio es fundamental, ese espacio de trabajo. ¿Cómo se establece y cuál es el objetivo, la dinámica de trabajo en el laboratorio? En el laboratorio, pues antes de empezar a contestar esta pregunta, quería corroborar la contestación anterior del doctor Oncina, que una de las novedades de este estudio es cómo con ganas en los hospitales comarcales se pueden hacer investigaciones. Y entonces su idea la soportamos la parte analítica nosotros con la parte estadística o la parte bibliográfica y de evidencia, pues buscamos dos grandes profesionales, uno en Valencia, los dos en Valencia, que han sido compañeros nuestros y que teníamos amistad. Y entonces es lo que con ganas y con pocos medios, si se quiere, se puede. ¿Sabes? Querer es poder. Y ya una vez dentro del laboratorio, las ventajas que tiene y la eficiencia y una de las aportaciones que hacemos a la ciencia es que con un simple análisis de control hematológico se pueden analizar estos linfocitos y estos neutrófilos de tal modo que, establecido el punto de corte, harían que estos pacientes mentales graves que van reticentes a las puertas de urgencias y a veces no son siempre tratados con la atención que se merecen, se les puede hacer en cuestión de minutos ese análisis y diagnosticar si está bien el paciente o viene por otra causa, y si no se descompensa, pues ya evitar un ingreso que, además del coste que lleva, las incomodidades para la familia, se descompensan y a lo mejor son meses y años que está ya tratado, y de esta manera podemos resolverlo en cuestión de minutos o incluso de días, ¿sabes? Estem parlant d'un estudi que no sols afecta al sistema d'atenció, el servici que es presta, millorant el pacient, sinó que també reduïs gastos econòmics. O sigui que és un estudi important perquè afecta a pacient i al servei de professionals, que al sistema sanitari. Llavors, inicialment, el que ha dit el doctor Díaz, que seria ideal que es pogués aconseguir establir, que estem dissenyant això, un punt a partir del qual se sospite o se tingui la certesa de que el pacient està per ingressar. Això ens definiria clarament els criteris d'ingrés. Estem parlant sempre de la mateixa branca, la branca de psicòtics que tenen una causa inflamatòria. Si la tinguem clara, aquest tipus de pacient diagnosticat de lo que sigui esquizofrènia con causa inflamatòria, quan arribarà a urgències, fent l'analítica, sabríem si està o no està per a pujar a sala, per a ingressar. Para corroborar este estudio, nos han dado la segunda fase, que ya la tenemos autorizada por el Comité de Ético del Hospital, en el cual vamos a hacer un estudio retrospectivo desde que tenemos el paciente bien diagnosticado, bien identificado con su nombre y SIP, y nos vamos a remontar al 2011. Y desde el 2011 hasta el 2019 vamos a estudiar todos aquellos pacientes con enfermedad mental grave que sufrieron un ingreso, de tal modo que podamos corroborar nuestras hipótesis con datos reales y ya con una base de datos muy importante de 8 años. Estem parlant de, per allò de reclutar pacients en aquest àmbit sanitari, una tasca un poc... El que passa és que el que està dient el doctor Díaz, aquests pacients ja estan reclutats, vull dir que tots els que han ingressat a la sala de psiquiatria en aquests últims 8 anys els tenim, perquè a tots es fa l'analítica aquesta bàsica de fórmula de recuento de leucocitos, es fa tots l'analítica i buscaríem una analítica prèvia d'aquest mateix pacient en una etapa en la que no hagi ingressat, en una etapa en la que no estigui descompensat per un altre motiu, inflamatori, que hagi pres antibiòtics, etc., i una analítica posterior. Aquesta és la idea, no? Entonces, al comparar analítica anterior, analítica posterior i la de l'ingrés, veuríem fins on puja aquest índex quan el pacient ha requerit ingrés. Això és retrospectiu, no fa falta reclutar pacients. En la base de dades del servei d'admissió de l'hospital i en la base de dades del laboratori es pot fusionar i és un treball merament d'investigació sense, en aquest cas, comptar en reclutar pacients perquè ja estan reclutats. Això ens donaria el punt de tall, que és el que estem buscant. Quin és aquí el número d'aquest quocient de neutròfils linfocitos que fa que el pacient hagi requerit ingressar. Això ens donaria pistes. Això realment és novedós, perquè no hi ha ningú tall. S'ha fet estudis d'aquest punt de tall que no és específic de salut mental, la inflamació en neutròfils linfocitos en altres patologies, com pot ser malalties autoimmunes, com el Crohn, com la colitis ulcerosa, o com altres patologies d'altra índole, com el càncer, definixen un punt de tall que pot estar entre 3 i 4, és un punt de tall
que nosaltres no hem corroborat perquè estem pendents de com isquen els resultats nous. És la primera fase, la que està en marxa, no s'ha finalitzat aún la primera fase, esto va a tener continuidad. Sí, la primera fase ja està complida, que ha sido con la culminación de este artículo, y ahora ya está la segunda fase, que hace un par de semanas ya nos concedieron la autorización y de la Comisión de Ética y Docencia y Investigación, porque es para que toda la gente lo sepa, todos estos tipos de datos no se pueden consultar si no tienes un motivo de historia clínica, de atención al paciente con medios de investigación, y siempre se hacen anónimos para que no se pueda haber una divulgación de los datos. Y respecto a lo que nos has comentado antes de medidas de eficiencia, pues tenemos que ser conscientes que los recursos en sanidad son limitados y cualquier ingreso hospitalario cuesta aproximadamente unos 400 euros al día. ¿Cuál es una de las ventajas que nuestro estudio queremos aportar? Si podemos diagnosticarlo o evitar el ingreso, ya no solamente los trastornos económicos que se hacen a las arcas públicas, sino los trastornos familiares y las posibles descompensaciones de ese paciente. Sí. Entonces esperamos ahora con este nuevo estudio, en el cual ya va a ser muy sostenible los datos, porque estamos hablando de todos los pacientes que han ingresado por trastorno mental en el hospital durante 8 años, de tal manera que podamos afinar ese punto de corte y sea tan fácil como sí o no, ¿sabes? Estamos hablando todo el rato, insistiendo, porque es importante, la sencillez de una analítica de sangre. Claro, con esto también una de las ventajas de este que se puede conseguir con este estudio, en este procedimiento, es que, claro, detectar ese marcador con una analítica rutinaria se evita procesos más invasivos, como puede ser una punción lumbar, ¿no? Que también es un aspecto importante a destacar en esta cuestión. Sí, sí, muy importante, porque hacer una punción lumbar es una técnica cruenta, invasiva, y que muchas veces tiene efectos secundarios, dolor de cabeza, posibles infecciones y todo. De esta manera, con el análisis sanguíneo rutinario que se hace, lo podríamos evitar. Además de evitarnos técnicas complejas de imagen, como TAC, o sobre todo que un paciente que ya de por sí tiene esa patología y es relativamente inestable, pues cuanto menos tiempo esté en el hospital y fuera de su ámbito natural, pues mejor, ¿sabes? Según he ido avanzando esta charla, soy cada vez más consciente de la importancia de este estudio de investigación, y quería destacar, lo comentaba al principio del programa, que es el primer estudio de este tipo que se realiza a nivel mundial, y lo decimos, participáis vosotros como profesionales del Hospital de Gandía junto a otros hospitales de Valencia. Novedoso el estudio a nivel mundial, que quede bien claro esa cuestión. Novedoso, si hacemos búsqueda bibliográfica al respecto, no se encuentra nada. Hay comunicaciones puntuales, de revisiones bibliográficas, pero un estudio que compare casos controles y que tenga la ambición de buscar un punto de corte para determinar cuándo está el paciente descompensándose o cuándo no, en ese tipo de línea de investigación de patología inflamatoria en el paciente mental grave, esto no se está haciendo todavía. Afortunadamente, pretendemos que con nuestro trabajo se animen otros compañeros a nivel internacional a empezar a trabajar, ¿no?, con esta línea, porque es una línea que supongo que nos ahorrará mucho sufrimiento, sobre todo a familias y pacientes, y también, pues bueno, el tema de la economía que ha comentado el doctor Díaz, ¿no? Tengo que decir simplemente una cosa. El problema por el cual se hace o se le da valor a esta analítica de sangre es porque la analítica de lo que sucede dentro del sistema nervioso central, dentro del cerebro, no es accesible a través del análisis de sangre periférica. Mucha gente, cuando viene a la consulta y le dices tiene usted que tomar serotonina porque está deprimido, te dice, bueno, ¿y no puedo sacar sangre para ver si tengo bien la serotonina o no? No, porque la analítica de periférica de serotonina no es equivalente a la central. Por eso lo de la punción lumbar. Es decir, si tenemos que medir qué pasa en el cerebro, hay que sacar líquido cefalorraquídeo, y eso realmente es agresivo, que es lo que comentaba. Entonces, esta técnica es... La invasión que tiene es pinchar un análisis con corriente de sangre mínima, más mínima no puede ser. Y eso no tiene ningún tipo de agresividad sobre... Y que los tiempos de respuesta de un análisis normal, de un recuento sanguíneo, suelen ser de 40 a 50 minutos, con lo cual no es comparable al resto de pruebas y al resto de pruebas de imagen, punción lumbar, que a veces se demoran días.
Bueno, está claro que con estos trabajos salen todos ganando, el sistema sanitario, pacientes y familiares y los profesionales del sistema sanitario. Pues tenemos que poner el punto final. Ha sido un placer esta charla y estaremos pendientes de esas nuevas fases. Periodo no hay marcado un tiempo, ¿no?, para seguir el trabajo, eso depende un poco de cómo venga. Pero vamos, yo espero que en cuestión de 9 meses, 1 año sí que tengamos ya datos concluyentes, porque como hemos dicho antes es un estudio retrospectivo en el cual todos los datos ya están incluidos en la base de datos del hospital y del laboratorio. Ahora es extraerlos y procesarlos. Perfecto. Doctor Julián Díaz, jefe del servicio de laboratorio en el Hospital de Gandía. Doctor José Olcina, psiquiatra de la Unidad de Conductas Adictivas. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Enhorabona, perquè és molt important la tasca que en este cas està realitzant-se. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Muchas gracias por divulgarlo. Posem el punt i final. Este és l'assumpte del qual ens volíem interessar avui i dedicar-ho en el test de magazine a Telesafor per les repercussions tan importants i resultats importants que poden tindre el sistema sanitari i els pacients, en aquest cas, de l'àmbit de la malaltia mental, que afortunadament van superant-se estereotips i treballs professionals des de l'àmbit sanitari ajuden a millorar l'atenció i el servei i el tractament d'aquest tipus de malalties. Posem el punt i final d'aquest magazine que avui els hem oferit des d'ací, des del MAGA, el Museu Arqueològic de Gandia. Recorden que és un espai museístic de primer ordre que tenim disponible ací, a la ciutat de Gandia. Per nostra part, res més, ens deixem ara amb el racó de la cultura, aquest espai que ens arriba està patrocinat per la xarxa de biblioteques municipals de Gandia, sempre amb consells i propostes interessants que estan relacionats amb els fons de les biblioteques d'ací, de la ciutat de Gandia. Per nostra part, no res més, que passen un bon cap de setmana i ja sabem, dilluns, ací, puntuals a la cita. Bon dia a tots i a totes, som Marta i treballo a la xarxa de biblioteques de Gandia. Avui us vaig a presentar aquest llibre, Totes les cançons parlen de tu, de Xavi Sarrià, que és de l'editorial Sembra Llibres. Per a qui no conegueu a Xavi Sarrià, és, a banda de ser filòleg català, és el lletrista i el cantant d'Obrint Pas des de fa 20 anys. De xicotet li agradava molt escriure històries i a partir d'una cançó, Sense tu, La vida sense tu, Xavi decideix fer aquest llibre. La coberta ja ens mostra el que ens anem a trobar dins del llibre, el títol, totes les cançons, ja sabem que tractarà de música, i la cinta de casset ens du al context dels anys 90. L'autor ens transporta als anys 90, on grans esdeveniments polítics, socials i econòmics succeeixen, com ara la caiguda del mur de Berlín, també de la Unió Soviètica, Olimpiades i l'Expo a Espanya, les noves generacions que estudien en València, i comença a floreixer una ciutat de València amb una vista d'un futur més pròsper. Aquesta novel·la té 3 parts diferenciades, en la qual la primera part s'inicia quan Ivan torna a la ciutat de València per retrobar-se amb el seu passat. Recorda aquells mesos de 1992 quan la seva vida canvia perquè algú mor. També ell, com a narrador de la història, ens convida a conèixer a la gent d'aquella època, d'aquells anys, i on hi havia moltes baralles, on hi havia la societat estava canviant, estava evolucionant, i també ens presenta als seus amics Nelson, Escorbutín, la Cris i la Marta, que estan començant a fer un grup i a composar cançons. En la segona part, per un fet que ocorre, canvia el ritme de la història i també podem conèixer una mica més de la vida d'Ivan, sa mare i sa tia. En la tercera part, en el desenllaç de la història, es donen respostes a moltes coses que han passat, que han ocorregut en el passat, i s'han de prendre moltes decisions. Com heu pogut veure, aquest
llibre, aquesta novel·la, està enfocada un poquet a un públic juvenil, però que no estaria de més que els adults el puguem llegir. És una història amb molt de sentiment, amb molta música, ja que en tot el llibre n'hi ha moltes cançons, molts grups de música, i inclús hi ha una llista de Spotify en el que podem sentir aquesta música mentre llegim el llibre. Res, us convido a tots a que vingueu a les biblioteques de Gandia, on podreu trobar aquest llibre.